D'aquesta setmana a Brussel·les en voldria destacar 3 punts de forta intensitat social. En primer lloc, la visita de 31 representants dels pagesos, dels alcaldes i responsables públics tant de les Terres de l'Ebre com del Baix Camp, que es van poder entrevistar amb eurodiputats i amb membres de la Comissió Europea per exposar les dificultats que estan passant tant l'oli d'oliva com l'avellana i els cítrics, particularment la taronja. També els vam organitzar una roda de premsa. En segon lloc, he tingut el goig d'acollir una jornada sobre problemes fonamentals en educació amb què s'enfronten les minories a Europa, amb una comparació específica del cas dels turcs a la Tràcia occidental i de la minoria alemanya a Dinamarca. Les minories són realment fonamentals per entendre el rostre autèntic d'Europa, encara molt masegat i amb moltes cicatrius. I també he rebut el testimoni molt colpidor de 2 dones, una mexicana i una colombiana, que pel fet de ser defensores de pobles indígenes i de comunitats oprimides i reprimides han sofert persecució, amenaces, agressions de tota mena i ara encara viuen en un exili provisional fora dels seus països per evitar que les assassinin. Són casos admirables i reveladors. La situació d'injustícia i persecució en els seus països i en tants d'altres és indigna, inacceptable, i tots estem compromesos a fer el que puguem, tot el que puguem, perquè aquestes situacions acabin ben aviat. Anem tancant carpetes, tot preparant el final del mandat. Però encara ens queden 4 setmanes per anar-vos informant del que fem. Fins a la setmana vinent, des d'Estrasburg.